La cursa de muntanya Montcal Run es va dur a terme aquest diumenge al municipi de Maià de Montcal. Amb més de 200 inscrits, es tractava d'una edició molt especial, plena de novetats i sorpreses. Els guanyadors d'enguany van ser Roger Martínez i Aida Pinto per la cursa de 23 km, Manel Anchuela i Anna Puigbert per la de 14 km i Anna Ribay i Laura Pinyol per la de 7 km. És el tercer any que l'organitzem, però aquest any hem donat un enfoc molt diferent. Hem ampliat circuits, hem ampliat la gent que camina, tota la infraestructura és molt diferent, la bossa del corredor... És una innovació total aquest any. Els corredors podien escollir entre tres rutes i distàncies diferents. A través d'un recorregut dur i tècnic, es podia fer el cim de la Mare de Déu del Món amb 23 km i 1.000 de desnivell. No obstant això, oferia una alternativa de 14 km i 500 de desnivell. A més, la novetat d'enguany és que es podia fer un recorregut encara més curt i amb poc desnivell de 7 km, que transitava per corriols fàcils i pistes de terra. Hem vingut aquest matí aquí per passar un diumenge a primera hora del matí i després poder-nos banyar a la piscina. Aquest any han apostat per dur a terme en dates diferents la cursa de muntanya i el Montcal Bike, el qual es durà a terme el 23 de novembre, fet que ha agradat als participants. Així doncs, la Montcal Run ha apostat perquè tothom s'assumi a fer esport, des de circuits llargs i exigents fins a recorreguts ràpids i explosius, per tal que la gent s'anime a iniciar-se al món del trail running.